Començo a gravar. Em quedaré en un racó per evitar que es vegi amb la, que es vegi lagat. Si apreto F1 per fer desaparèixer els noms, també desapareix el chat. Ah, no, no desapareix el chat. Vale, la gent no calla la boca ni a la de 3. Ja. Que pena que el puto server, tio. Bueno, espera't, aviam què diuen. Es que tío, tú crees que han de joder builders de mierda, tío. Aquí, admins. Yo he demanado un de tiempo si que fessin proves pro builder y van a pasar de mí, o sacaten, pero vol. Es que aquí necesitem de l'estat d'abans, tío, o sigui... Tot és no, molta gent s'ha queixat de diverses coses, però finalment s'administren el servidor com volen. Bueno, perquè, clar. Des dels seus principis, des de fa 2 o 3 anys, estic aquí al server, tio, i per res, tio, per això m'he merda de builder, tio. I jo també, i no sóc res. Bueno, però builder està bé, està construint coses tot el rato. Que va, jo no puc fer res, tio, no tinc ni permisos. Jope. Home, jo només he passejat per aquí, jo mai he construït res. És maco de passejar, doncs això m'havia fet gràcies, moltes poques. Sí, això sí que és veritat que ho penso. El Minecraft és per veure, no per jugar i construir. Sí, és que semblava raro i com no et deixaven en els ciutats, doncs t'anaves allà al cul del món. Sí, sí. Bueno, jo me'n recordo quan vaig entrar, em van demanar que construís el poble de Viella, a la Vall d'Aran. Ai, sí? Sí, sí, i encara està construït. Avui he anat per fer unes captures per si ja no podia tornar a anar. I això em van donar permís i tot, i vaig estar fent, i quan vaig acabar ja m'ho van treure. Home, si m'ho haguessis dit em podria entrar a veure, però ara ja és massa tard. Bueno, ho he gravat, jo ho penjaré en un vídeo. A part també vaig construir un poble de Mallorca, que diria que encara està construït. Sí, estan, crec que ara actualment està tota Catalunya, el País Valencià, les Illes Balears, Andorra i Catalunya del Nord. Catalunya, mira quantes coses havien quedat visitant. Sí, sí, moltes. Home, finalment, no ho sé, si volen també poden donar el servidor, no? Sí, crec que el mapa l'han pujat, eh? Ah, sí? Sí, l'han pujat a 3, per descarregar-se en 3 servidors o alguna cosa així. Què és tu sobre el mini? Aviam què diuen. Els banejats també. Ai, els banejats també. Aquest projecte no ha sigut gens fàcil. Guapo! Mare meva... Ara molaria que ens banegessin a tots. Crec que més o menys això passaria, no? És que ara són... Imagina't que ara diuen l'IP del XL. Hòstia, això sí, seria molt bona. I que tot era una broma. Va, qui sap, no sé. Home, doncs m'ha trencat els plans de dissabte a la nit. És que... No podria fer un dilluns. Bueno, aviam, esperem aviam què diuen. Això per semblar que tenim plans un dissabte i que ens hem quedat aquí només per respecte a Minecraft. Sí, nosaltres normalment estem de party. De party. I quedi clar, perfecte.
Heu vist què ha fet Ronaldo avui? No, què? Li ha pegat, li ha fotut una hòstia a un tio, li ha donat un puny, un cop de puny. Hòstia. A un de Córdoba i li han donat targeta vermella. Home, aviam, no... Vermella, hòstia. Està gravant amb el GoPro! Què tal? Oh, focs artificials. Sóc jo o aquí estan, aquí estan sortint molts pingüins? Què són els pingüins? No sé, uns usuaris que es diuen MR sí? La Mar. És veritat. M'acabo de donar compte ara perquè s'ha ficat un davant. Estan hackers en el server, tio. MR La Mar. Sí, està ple d'aquestes coses. El públic embogeix. Home, clar, ja sé, ja sé, som, ja sé que som bots. Tirant que ets tu. Mira, pingüín, oh Déu meu. Jo que no te pas. Era pingüins. Sí, la comunidad del pingo. La isla del pingüí. Ja està, ja han deixat de parlar, no diuen res més? Et senten hackejat. Sí, quedem-nos aquí, quedem-nos aquí. Mr. Lamar no és la parella, l'antiga parella de Khloe Kardashian? Ni idea. Sabia jo que us agradarà aquesta data de merda. No, jo vull veure això de per estima. Però no parlen, no diuen res. Jope, hauré de fer talls al vídeo segur. Joder, no, ningú està omplint el merda de servers de... I això és pingüí. Però qui, de qui deu ser? Bé, algun amic inútil. No, home, no, uf, ho fan ells, es fica un. Segur. Home, segur. Comencem a dir. Comença a tenir lag. Ah, ja es fica a ploure, fantàstic. Sí que tot el rock no fot ni un mes que està aquí. Bueno, crec que parlaran tots els administradors, no? Sí. Pitjor el discurs del rei. Què dirà en Tomàtic? Thank you.
passa? De Fossa Games. L'han tancat a la presó. Oh, Déu meu. Per Panoli. Si tots han de parlar i han de dir lo mateix... No, si sigui com sigui, la feina és absolutament increïble. Home, tot això que han construït, això no es construeix en un moment. Per què? Home, tu imagina't, tot aquest estadi l'han fet a mà o l'han fet... Ja, per això cap dels que hi ha ara ningú va fer això. Home, a mi em va ensenyar, no sé, un d'ells em va ensenyar en algun moment com es construeixen comandaments, però igualment fas moltes coses amb... Bueno, clar, amb comandaments això no es pot construir, dic jo. Home, per exemple, les guarderies, si totes fossin del mateix color... Home, o no ho sé si es pot canviar... Això sí, tu pots ficar unes coses i després dius que tot això es canvi de bloc. El copiar i pagar. Clar, i el copiar i enganxar sí. Jo, el servidor, el Jan i jo, quan construïm, fem un quart i després tot copiem el quart i l'enganxem. Per fer tot igual. Però també és una feina de... Has de comptar quadradets i posar-lo en el mateix, jo crec que ho fas 10 vegades. Sí, això es fa molt, però igualment és feina. Jo mai oblidaré el meu gran forat, que vaig trigar 5 dies en fer-lo, d'hores seguides. Molt tonta idea, home, molt tonta idea. Bueno, sempre hi ha alguna primera pífia. Sí, exacte. Aquí el so és quan faig jo captura de pantalla, no sé si... Sí, s'ha sentit, s'ha sentit. I crec que es grava en el vídeo, també. Ah, sí, perfecte. I què sap jo? Em torno a sentir assaltada. Què fa la gent, mare meva? Protegeixen! Perquè ets una noia... Perquè saben que ets una noia, i llavors van a per tu. Mare meva! Ai, que dolent! Paula, és quin home, no? Steve. Ah, mira, hi sona un grup de Skype. Perquè deuen estar per Skype fent el directe i tot per tot arreu. No sé, a mi no m'agrada Skype, no m'agrada instal·lar programes de Microsoft, en què no confio les claus. Deixa d'obrir les portes, Pavlovski. T'avorreixes? Allà, passant per sobre de les plataformes per obrir les portes. Sí, sí, ja el veig. Baixa una mica i no se notarà tant. Jo he perdut la compte de quants administradors han parlat ja. Et segura que no... No, segur que no tots no, però aviam. Què fa aquest soroll? Quin ratolí més
guaro teniu ahir? No sé, jo no estic tocant ni ratolí ni teclat ara. Jo tampoc. Pues que estigui fent el soroll que es muteja el micro. ¿Qué pasa? User disconnected from your channel. Se has connectat, no? Has vist? Ho has llegit, Rodotza? El Reixaco no estarà pel Minecat XL. Això vol dir que tanquen Minecat però deixen obert el XL. Veus? Sí, sí, això sí. Però... així. Ara ho diu, l'XL es confirma, tarat. Parlaré amb Reixaco. User joined your channel. Porto tot el rato gravant. Mamà, si m'escoltis, t'estimo molt, mamà! Grande! User disconnected from your channel. Estic pensant de fer un vídeo també al camp, però no sé com fer-lo sense molestar a tothom al voltant. Pues no sé, amb el mòbil graves i ja està. A la gent del costat li és igual. Sí, no, però... no gaire, no. Imagina tenir dos noies que parlen en romanès quan tu vols seguir el partit. És que m'ho diuen molt. Llavors sí, és raro. Estan dient gràcies. Aquí són tots els admins. Espera, ara ho hem de... crec que faré una captura ara. Així. Vale, ja està. Ai, Veri, sí. A mi Veri m'ha ajudat al principi, però ell es va marxar. És que entre les disputes internes i tot, ara tampoc és que s'estiguin aclarant. Qui ha fet això d'hipopòtam? Us enviaré un vídeo amb un mini hipopòtam. Sí, sí, és molt maco. Encara segueix? Però no es podrien dir gràcies entre ells. Sí, però bueno, sempre han de dir alguna coseta. Així són els polítics. Ah. Home, portem 20 minuts aproximadament, eh? Jo sí que queden. Però jo vull que em digui gràcies a mi. Per què diu gràcies més als admins? Ja, bueno, no t'han dit especialment a tu, sinó han dit un gràcies general a tot Déu que està aquí. Home, però vull gràcies particular a cada usuari que sigui... també ho han dit els que estaven connectats, els que estaven manejats i els que no estaven. Ah. Això al principi de tot ho han dit. És molt genèric, em sembla. Mira, ara ho diu el Sacater, també. Va. Ahà. Yes.
per haver perdut en els Jocs Olímpics. Ai, els pingüins! Merda! Merda! No vull saber què estàs fent. Bé, no, jo no vull saber-ho. Jo vull. Digui. Pots seguir dibuixos. No us vull avorrir, portem 20 minuts ja avorrits, segur. Sí, home, anem a parlar de... el grup de Telegram. No sé, jo he silenciat el mòbil i l'he deixat por ahí, ara no sé. És que jo sóc pegada al mòbil, no sé què em passa. Bueno, sí, estan comentant això. Ah, mira, és que us explico. Darrere vostre hi ha un foc. A Sants, a Sadurní d'Anoia. Què és Sant Sadurní d'Anoia? És un poble. Sant Sadurní d'Anoia. El foc aquest el tancaran? Quan tanquen el Minecraft? Ah, ja ho entenc. Van obrir el foc quan van obrir el Minecraft i ara el tancaran. El servi. Sí. No apaguem, tanquem. No? Ui, que ara ve el moment interessant. Ui. I ara què? Ara què? Tudum, papi, power! Aviam, vaig a ficar-me en primer pla. I si fes un zoom-in? Surt del mig pingüí. Que com l'ocell fènix és. Ai. Mare meva. Home, jo em vaig fer una... Això s'ho passa, en una bestialitat, ja ho diu ara. Vam iniciar en privat. És una merda. Però... Ah, teníeu raó! Seguirà en el nostre curs... Minecraft seguirà com Minecraft XL. Toma, Jeroma, amb un XL de diamant a darrere. Que fa, que fa. Eh? Aquí era. En 2018 seran les eleccions a Barça. A l'estiu, bueno, d'aquí mig any, no? Perquè acaben la... A part. Sí, la selectivitat, és veritat. Oye, qué bonito has fet. Minecraft XL obrirà. Home, portaven crec que 3 mesos, sense dir res del... oficial del Minecraft. Però perquè no hi treballi. Jo creia que ja l'han posat en marca. Creia que ha sigut una putada d'aquesta. Que parlaven que el posin... Sí, jo també. Jo vaig veure que deien algú del 2015, però... Bueno, ara ja ho sabem que és a l'estiu. Sí. Jo? Amb l'escorelli. Renunza. No vagis al racó a plorar ara, No, he plorat només en un vídeo.
Realment per culpa de Mike and the Plural. Per no donar mai cap problema. Toma, jo tampoc he donat mai cap problema. I jo aquí... Jo vaig donar moltes problemes perquè la gent em parlava de la meva situació. Jo també. Home, sí. I em van dir unes coses absolutament terribles i cada vegada quan algú em deia alguna cosa malament jo feia captura de pantalla i l'enviava a Cater. Escriu-lo, escriu-lo, jo també. What the fuck? És que... Us doneu compte que faig bromes, no? No, que no em preneu tot. Bueno, i si agafes un de bo... Un parell de cosetes. Ostres! Tanca avui a les 12. Doncs... Si el descarrego serà per... Sí, molta gent s'ho descarregarà per petar-lo. Visc, aplaudim, un fort aplaudiment. Ara, ja està. Ah, espera, que dono un so, és que... John Motions... No, en iMovies. Tinc uns sons divertits per això. Ugra i dins, així. Una altra cosa a anunciar. Sisplau, que sigui... Ostres, mira, ara ha entrat un Cesc, que és el primer cop que entra. Igual és el plan Cesc. Aplaudiments. Oh, porta tan... Ara, un altre administrador que ha de parlar. No, bueno, s'ha sentit algú, però no l'he identificat. Ok. Això què ha sigut? Mare meva. No, jo. Sí, la gent continua intentant pujar a l'escenari, eh? Aquesta música és del Minecraft. Però jo l'he parat. Silenciar-la i ja està. Para tot. Mira, Beria! De quanta temps l'havia vist? El senyoret d'Ovella. Quines xorrades diu!
Vaya, pero es que eso. ¿Qué pasa? Digo que es un home, pero no sé, no más, claro, yo que estas cosas. Ah, sorprenden. Aquí, qué maco el son. Que es una caixa de sons. Ah, vale. Sí, no es el iMovies. Estic buscant l'aplaudiment. No té un buscador? Mira. No, és aquest. És en català, sí. Ah, mira. Ja, però ara si et fiques a aplaudir et quedaràs sola. Que ara si et fiques a aplaudir et quedaràs sola. Perquè ja hauries d'haver aplaudit fa anys. M'ho he perdut. He perdut la Bueno, guarda-te-la pel pròxim cop. Ah, mira. Ja paro, ja està. I ara què? Diuen que ara han esperat, bueno, el moment més esperat. La Manel. Ah, això ho esperàvem. Mané! L'han fet tant, el tio, mare. Què? Quin Manel, què? Aquest demana el zero. I el farà en Minara. Ah, no, és bon noi. Són els que tenen, que fan part dels que tenen ara el servidor de City. Que s'han fet un servidor petit net. CityCat? Són bons nois. S'haurà de buscar. Sí, és mig privat. No em queda gaire clar. Però tenen també un canal de YouTube i així estan ells començant així. Oh, que bonic, quins focs artificials. Home, però hi ha molts pingüins per aquí, hem de reconèixer. Però així sembla més... Clar, això no pot ser. Bueno, jo quan he començat a fer el vídeo... Quan he començat a fer el vídeo abans he fet... una foto de la gent que hi havia abans de començar, abans dels pingüins. Ah, perfecte. Doncs nosaltres sabem. Ah, l'han fet admin. Sí, però quina alegria, no? Estàs esperant... Des que entres per fer-te admin i et fan admin just el dia que el tanquen. Home, divertida. Però putada a la vegada. Que no ha sigut decisió en la meva. Oh, come on, no dius això. Veus? Ara, aquí està la conya, veus? Ara hem fet la conya. Ara es fica a ploure. A ploure, a ploure, però ja ho han tret. És que jo lio els verbs i no sé qual és el sempre.
Jo, podia haver ficat aquí al principi per gravar. A l'escenari. On ets? Bueno, almenys fins que em facin fora. Ah, però no... Ah, sí, jo també vaig a... Bueno, jo de moment sembla que no m'han vist. Llavors, pues, em quedo aquí. Pues, aprofitant el bug. Allà em vaig a fer tota una volta. ¿Cómo por este? Ya ves, només hi ha pingüins aquí, mare de Déu, senyor. No et ve, quan t'has amagat? Amagat que no et veig. Mira, aquí estàs. Te, ja t'he vist, Rolutza. Que t'acabo de veure. Què? Sí, sí. Ara marxaran tots els admins, segur. Clap, clap, clap. Ara sí. Sabia jo que sóc útil. I ara rises. Chan, chan, chan. ¿Qué es aquí? Las fantásticas XL. De gran, el que està al fons de l'escenari. Clar que és el meu, que no ha tingut temps de fer res malament. Per bona estratègia. Bueno, jo crec que aquí acabaria el... Aquí tallaria el vídeo ja, no? O no? Ja han dit tot el que tenia que dir? Home, no, què? Tothom, guapo. Guapo! Guapo! Bueno, doncs, gent, fins aquí el... la clausura del Minecraft i l'opertura del Minecraft XL. I adeu a tots. Digueu adeu, va, vinga. Adeu. Adeu. Vale, ya está.